Benvinguts. Aquí, a veure, aquí a la ventana no hi ha ningú, eh? No. On te veig que hi ha gent? No, encara no. Aquí t'anirà sortint, s'ha connectat o tal. Vale, i per connectar-la amb ella, i com la busco? Sí, aquí faràs així i la posaràs aquí el nom. Vale, vale? I llavors com que em sortirà. Sí. Vale. Hola, què tal? Benvinguts. Estem fent una mica de proves tècniques abans de començar. Hola, què tal? Taixi. Benvinguts. Bueno, explicar-vos que estem a la Setmana Europea de la Joventut. Avui comencem amb els directes. Avui farem el primer directe amb COCAT per parlar dels camps de treball internacionals. Demà farem un directe a la mateixa hora amb la Lluna, una jove d'Olot que està a Polònia durant un any. I demà passat farem amb en Miquel, que porta 11 mesos a Finlàndia fent d'au pair i també ens explicarà la seva experiència. Per tant, per les noves incorporacions, explicar-vos això, que estem a punt de començar un directe per parlar dels camps de treball internacionals, tant per menors d'edat com per majors d'edat. Avui tenim convidats a la Valentina de l'entitat COCAT, que ens explicarà com funciona tot el tema dels camps de treball internacionals, com podem participar-hi, com ens hi hem d'inscriure, quan val, quant de temps tenim per inscriure'ns, una mica de tot. Si voleu, podeu llançar preguntes pel xat, les irem responent. Si podem, les irem posant pel mig perquè les pugueu anar responent, les puguem anar responent, i si no, les irem acumulant i una mica al final les irem contestant. La nostra intenció és que no sigui molt llarguet el directe, una mitjoreta, calculem, per poder-ho explicar. Llavors també us deixarem el contacte per si voleu més informació, voleu parlar amb la Valentina sobre casos concrets o si ja esteu inscrits i teniu dubtes. Però qualsevol pregunta que tingueu la podeu llançar per aquí i intentarem resoldre-les totes. Vale? Per tant, això, comentar-vos. Avui parlarem de camps de treball internacionals per menors d'edat i per majors d'edat, possibilitats que tenim per aquest estiu o per altres temporades durant l'any, per poder-hi participar. Demà tindrem un directe a la mateixa hora amb la Lluna Aumatell, una jove d'Olot que ha estat un any a Polònia fent un cos europeu de solidaritat i, per tant, ens explicarà la seva experiència i també com participar-hi. I demà passat tindrem a la mateixa hora també el directe amb en Miquel Grau, que és un jove de Castellfollit de la Roca que porta 11 anys, 11 mesos a Finlàndia fent au pair. I ens explicarà també la seva experiència com a noi participant en un projecte d'au pair, que li va tan bé que de moment sí queda. Vale? Per tant, comencem. Convidarem a la Valentina de COCAT perquè entri en el directe i començarem a parlar dels camps de treball internacionals. La convido. Convidem a la Valentina de COCAT, esperant que accepti, i comentar pels nous que parlarem avui sobre el camp de treball internacional per joves, tant menors d'edat com majors d'edat, possibilitats que hi ha, com ens podem inscriure, com podem buscar projectes, quin preu tenen, quina quota hem de pagar. Què passa ara amb el tema Covid, si estan funcionant tots, si s'han aplaçat. Una mica explicar com funciona tot. L'intenció és que duri una mitjoreta com a molt i el vídeo quedarà penjat també després al nostre Instagram. Per tant, benvinguda, Valentina. Hola, hola. Aconseguit. Benvinguda. Gràcies. Va entrant gent, he estat explicant una mica d'introducció del que parlarem avui. Repeteixo només abans de començar, si algú té alguna pregunta la podeu llançar pel xat i intentarem anar-la responent. Vale? En principi farem una explicació general, irem llançant preguntes també a la Valentina, però si algú té preguntes concretes les podeu llançar pel xat i les recollirem i les irem contestant. Vale? Per tant, això, recordar que a partir d'ara parlarem de camps de treball internacionals per menors d'edat i per majors d'edat. Vale? Parlarem una mica en general de com participar-hi, com funciona, com ens hi podem inscriure, etc etc. Vale? Doncs endavant, comencem. Valentina, no sé si vols presentar, explicar què és COCAT.
Vale, doncs, bueno, jo soc la Valentina, soc la responsable de l'àrea d'enviament a l'estranger, a projectes a l'estranger de la COCAT, des de fa ja uns quants anys. I, bueno, la COCAT és la coordinadora d'entitats, de diferents entitats catalanes que estan actives i fan diferents feines en el món del lleure, en comú tenen que organitzen camps de treball internacionals. I doncs nosaltres fem com la feina de coordinació d'aquestes entitats, la representació internacional amb els partners i amb els participants. I doncs assessorem tant els joves que venen aquí a Catalunya com els que volen anar a l'estranger. I bàsicament el que fem. Molt bé, si ens podries explicar breument en què consisteix un camp de treball internacional. Doncs els camps de treball són projectes de convivència i de voluntariat, en els quals s'ajunten joves, bueno, també hi ha per no joves, també hi ha per famílies i per gent més gran, però majoritàriament l'oferta més gran és per als joves, que es troben a diferents països a un lloc concret per dur a terme unes tasques a benefici d'una comunitat local. Doncs poden ser tasques de diferents tipus, mediambientals, socials, de reconstrucció, arqueològica, hi ha una mica de tot. I solen ser projectes de curta durada, doncs entre una, dues, tres setmanes, en les quals estan convivint i estan... Perdó, que per quines edats, a partir de quina edat poden participar a un camp de treball? I normalment en els grups, de quines edats a quines edats solen anar? Val, doncs hi ha projectes tant per adults, majors de 18 anys, i també projectes per que accepten menors. Doncs hi ha projectes per als menors, hi ha dues opcions. Hi ha els camps que són només per adolescents, doncs que tenen una franja d'aproximadament 14-16 anys, i també hi ha països que barregen una mica com menors entre 16 i majors entre 20, fins als 26, doncs depèn una mica del projecte, però hi ha aquestes diferents opcions. Els projectes internacionals només es poden fer a l'estranger o també es poden fer a Catalunya? També es poden fer a Catalunya. Aquí nosaltres gestionem uns 15 projectes. Ara, les places per als catalans sí que s'han omplert molt ràpidament perquè intentem igualment fer com un balanç de nacionalitats i ara les que tenim, el cupo de catalans locals ja el tenim més o menys complert, però també hi ha aquesta possibilitat. I a l'estranger doncs, treballem amb contraparts, amb entitats com nosaltres que fan el mateix a diferents països i fan part de dues grans xarxes amb qui col·laborem. Una és l'Alliance i l'altra és el CCI, que està vinculat a l'UNESCO, i doncs ens permet una mica tenir feedback i tenir com un contacte també directe amb l'entitat d'allà i una comunicació fluida. Molt bé. Quin cost té participar en un camp de treball i què cobreix? Doncs les quotes són per als adults majors de 18, 145 euros, i per als menors i per als projectes també de mitja i llarga durada, perquè no ho he dit, però també hi ha projectes més llargs dels camps, la quota seria de 200. Aquesta és la quota que es paga a COCAT i es paga a l'hora de fer la sol·licitud. En principi cobreix el que és allotjament, manutenció i les activitats doncs, programades durant el projecte. Tot així, hi ha projectes que també demanen una aportació més. És el cas dels projectes dels menors, perquè bueno, sento que també els responsables, els camp leaders i tota l'organització és una mica més bueno, estructurada i es necessita també de professionals pagats per poder tenir segons quines condicions. I també hi ha alguns projectes, per exemple, a països com a Islàndia o a països del sur que no tenen subvenció, no fan intercanvi de voluntaris, doncs no es poden finançar d'aquesta manera i doncs demanen una aportació més. Igualment, cada projecte, la descripció sí que té especificat el que és quota extra, que seria l'aportació que es fa al projecte. I la resta és la quota que es paga a nosaltres. I ja està. A banda, sí que va el viatge i el tema de, bueno, si cal una assegurança extra, ara amb el tema del Covid també s'anima a fer una assegurança una mica més completa, però si no, tot està inclòs en el preu de la quota. Llavors, a l'hora de fer el pagament, quan s'inscriuen, fan el pagament de la quota de COCAT, la paguen al moment d'inscriure's, i la quota extra es paga un cop arribes al destí?
Sí. Sí, un cop que s'arriba allà o una miqueta abans, si ho demana així l'entitat normalment, quan confirmem la plaça, bueno, s'ha de pagar només la quota de Cucat i allà sí que detallem, quan enviem també més informació, enviem com un full de ruta amb més detalls, quan s'apropen les dates del projecte i allà l'entitat també indica si s'ha de fer una transferència com uns dies abans o es paga en efectiu quan s'arriba allà, però és una cosa que es fa amb l'entitat d'allà. Vale. Com puc buscar camps de treball? On els busco? Doncs a la web nostra tenim un cercador, cercador de projectes. Bueno, sabem que hi ha moltes coses a la web, però es va com a la part d'inscripcions, surt això, buscador on es pot fer una recerca posant filtres per tipologia de projecte, dates, país, també posant l'edat ja en principi fa un filtre del que pot haver per aquella per aquella edat, i doncs amb aquest cercador doncs, surto com un llistat de tots els projectes que en principi estan disponibles, dic en principi perquè sempre diem no està actualitzada al 100% i sempre hi ha un marge de que no estigui realment disponible això, però bueno, s'intenta tenir actualitzada i quan es troben com projectes que interessen es pot fer com una cesta de projectes, que sortirà com la fitxa per poder després fer la inscripció, introduir les dades, fer el pagament i formalitzar-ho tot. Vale, per tant, un cop jo busco a la borsa de dades, a la borsa de projectes, si jo en trobo un que realment m'interessa, m'inscric, pago la quota de la COCAT i llavors haig d'esperar que em confirmin la plaça o estic seleccionada de cop? No, has d'esperar perquè, com deia abans, potser que per qualsevol raó, perquè l'entitat potser mentrestant ja ha omplert el projecte amb el cupo de bueno, nacionalitats o bueno, per als criteris que tingui per poder fer també un balanç de gènere de nacionalitats, pot passar que quan nosaltres gestionem una inscripció ens diguin no podem acceptar aquest voluntari o aquesta voluntària. Doncs en aquest cas, si hi ha més opcions, si a la fitxa tu has posat altres opcions, nosaltres seguim amb la segona. I així seguim l'ordre indicat, bàsicament. Per I quan tant, arribem a entenem que en la poden triar confirmació... dos o tres i Sí. llavors vosaltres seguireu l'ordre de preferència d'aquests. Per tant, l'ordre de la canasta de compra, diguéssim, dels projectes ha de ser l'ordre de la teva preferència. Correcte, sí. I quan la primera que ens confirmin, doncs nosaltres la confirmem, enviem un correu dient has estat confirmat, acceptat, que ara aquest any dient has estat preconfirmat en aquest projecte perquè encara hi ha un marge d'incertesa i res, i així doncs podem seguir els tràmits. Doncs el que aconsellem és esperar una miqueta igualment per organitzar el viatge perquè encara hi ha com moltes restriccions, hi ha possibilitats de canvis, les entitats fins a un mes abans del projecte encara tenen un marge també de poder canviar plans. Però bueno, després seguim igualment tota la gestió, enviem més informació si tot va bé i enviem més detalls també i més contactes per poder també contactar amb l'entitat d'allà. Vale, llavors, un cop has estat ja seleccionat per un projecte i confirmada la teva plaça, entenc que vosaltres continueu fent aquest apartat de tutorització, doneu informació, doneu algun contacte per fer aquest seguiment mentre duri el projecte? Sí, el que fem és això, preconfirmar, després estem en contacte amb l'entitat que en cas de qualsevol canvi o cancel·lació de projecte o el que sigui, doncs ens informaria i nosaltres contactaríem amb els voluntaris. També el que fem és enviar aquest infosheet, que és com un full de ruta que s'envia aproximadament un mes abans que comença el projecte, i assessorem també en cas de dubtes, doncs fem com de filtre, no? Com d'intermediari entre el voluntari i l'entitat fins a que l'entitat no es dona el vistiplau per donar el contacte directe dels organitzadors. I també oferim, com no podem fer encara formacions massives presencials, doncs convidem en Google Classroom que hem creat des de l'any passat amb tot un material, també activitats que es poden fer per preparar-se una mica, enllaços, també consells o mirar tot el tema de les restriccions, documents, i bueno, també fem unes sessions en viu per poder posar-nos cara i qui vulgui doncs, també contactar de manera més presencial, encara sigui Vale. virtual.
Per explicar una mica el dia a dia, així en general, de com funciona un camp de treball, més o menys quins horaris fan, quines activitats, on s'allotgen, una mica el dia a dia d'un camp de treball. Vale, doncs això també varia una mica, del país i del tipus de projecte. Hi ha països i projectes doncs, que treballen més, altres que són més soft, no? Però tots tenen com una part que es dedica a les tasques de voluntariat, solen ser unes 4, 5, com a molt 6 hores, perquè entenem que no és una feina de veritat, però això, solen ser unes 4 horetes en les quals els grups doncs, es dediquen a les tasques de voluntariat. També hi ha una part d'autogestió, no? Tot el que es dedica a, per exemple, organitzar el menjar, la neteja, les dinàmiques comuns, i el resta és temps de lleure, que també es poden organitzar dins del mateix grup, doncs fent propostes d'activitats. Normalment els organitzadors i els camp leaders també ajuden a facilitar, no?, aquestes dinàmiques de coneixement del grup, de descobriment també de l'entorn. I doncs s'intenta com barrejar, no?, com la feina i el lleure. I les condicions solen ser bàsiques, sempre es comparteix una mica el que és l'espai també del dormir, depenent de les condicions del projecte, perquè hi ha una mica de tot, i també el tema del menjar, depèn del projecte, però de vegades són els mateixos participants doncs, que s'organitzen i fan torns, i doncs també es dediquen temps a això, no?, com a l'autogestió del grup. Havíem vist també, no?, que hi ha projectes que dormen en tendes de campanya, altres que dormen en albergs o cases de colònies o similar. Entenem que cada projecte té, també aquí té a veure la quota extra, potser, les despeses que no arriben a cobrir o no. Sí, no. Depèn molt de l'entitat, del conveni que tingui també amb ajuntaments que poden cedir espais. També, sí, el tema de la quota pot ser clau, però depèn molt del projecte de l'entitat, de com es pot organitzar. Hi ha alguns això, que són polideportius o escoles que cedeix l'Ajuntament, altres que són tendes de campanya, càmpings, bungalows, hostals, hi ha una mica de tot. I llavors, havies comentat abans el tema de l'assegurança. El projecte en si que te rep té una assegurança, però entenc que sí, no? Sí, el projecte en si sempre en tindrà, tot i que es demana que cada participant també en tingui, també el participant que viatja és important que el tingui pel tema de, bueno, que s'està movent, que està viatjant, i doncs normalment amb l'assegurança, la targeta sanitària europea, si es va a Europa, també està bé, n'hi ha prou, però també recomanem, sobretot aquest any, de mirar assegurances complementàries pel tema del viatge, per tot el tema de canvis, eventuals canvis, cancel·lacions o temes incidències relacionades amb el Covid, doncs animem a complementar-ho, perquè nosaltres quan hi ha una cancel·lació, per exemple, d'un projecte, sí que podem intentar buscar alternatives, però el que no podem, per exemple, és reemborsar viatges. Doncs, en aquest cas, sí que cadascú ha de ser conscient una mica de les condicions i d'estar cobert en cas de canvis o cancel·lacions. No sé si nosaltres una de les recomanacions que solem fer als joves de curta durada, que fan estades de curta durada, és l'assegurança, a part del bitllet d'avió, l'assegurança que avui dia ja quasi totes tenen cancel·lació gratuïta, però aconsellàvem l'assegurança que té el carnet jove per curta durada fins a 90 També. dies, que és bastant Sí. econòmica i Déu-n'hi-do el que cobreix pel preu que té, que fent-te només el carnet jove ja tens l'assegurança. I era per curta durada, Sí, solem recomanar aquest, no sé què en penses. sí. Sí, nosaltres també. De fet, no recomanem cap en concret perquè hi ha gent que diu jo tinc la meva mútua i ja està, però això, la del carnet jove també està molt bé. Sí, Vale. sí. No sé si això, consells, què creus que s'emporta un jove quan torna d'un camp de treball internacional? Doncs, bueno, no sé, això l'hauríem de dir als joves que van quan tornen. Nosaltres sempre ens fa molta il·lusió després de retrobar-nos també perquè, bueno, l'any passat no ho vam poder fer presencial, però igualment bueno, es veu una energia, no?, de diferent, s'emporten amics, s'emporten una experiència també d'autocreixement, no?, bueno, he fet aquest viatge sol o no, he parlat en anglès i no l'havia fet mai tant de temps. Cadascú es porta un petit canvi, no?, que igualment
bueno, s'emporta i que li ha canviat d'alguna manera la perspectiva. I això és el que a nosaltres també, bueno, és el nostre motor, no? D'alguna manera. A nivell d'idioma, que hi ha els camps en la base de dades, ja et diu l'idioma que es parlarà durant el camp, però és necessari un nivell molt elevat o amb un nivell que puguis una mica xapurrejar l'idioma en fas prou? Doncs nosaltres sempre diem que l'important és tenir ganes de comunicar. Doncs, clarament, em facilita molt, no?, la feina, però l'important és tenir ganes. Encara tinguis un nivell bàsic, jo crec bueno, que n'hi ha prou. Després sí que hi ha projectes molt específics que poden demanar un nivell una mica més alt per si hi ha un contacte molt específic amb la comunitat local o bueno, amb algun col·lectiu, doncs aquí és molt important tenir coneixements, però en general no cal. Una base i sobretot ganes. Molt bé. Vale, llavors tenim una pregunta que ens ha arribat de la Laia Rocs. Quant de temps tens per celebrar, per contestar si vols tirar endavant un camp de treball que has triat? Vale, en principi nosaltres entenem que si tu t'has inscrit vols anar a aquest projecte. O sigui, és molt important que quan feu la inscripció esteu segurs de que voleu participar, perquè quan pagueu la quota i nosaltres comencem la gestió i us confirmem, si es vol fer un canvi o una cancel·lació, doncs hi ha unes condicions que podeu també mirar a la nostra web i heu d'acceptar abans de fer la sol·licitud, que es fan perdre una part o la totalitat de la quota si no és una causa de força major. Doncs, evidentment, si és per causa de força major, que tanquen fronteres o malaltia, bueno, tot el que sigui justificat, nosaltres ho tenim en compte, però en principi, si t'has inscrit, doncs ja estàs confirmat. Content amb tu. Vale. I una altra pregunta ens arriba de gent del Morat. En anglès ens demana com pot participar en voluntari, però ens deixa un mail. Per tant, li escriurem un mail per explicar-li com funciona i els links que tenim linkats a la web de Garrotxa Jove i els links que tenim de COCAT. Vale? Per tant, amb en gent del Morat, no sé si ens entén, però contactarem amb tu per mail. I no sé si tenim més preguntes, diria que no. No sé si volem deixar algun contacte per dubtes. Sí que tenim a la web, dic, a la web de Garrotxa Jove, a l'apartat internacional, hi ha voluntariat a l'estranger, hi ha tot l'apartat i els links de COCAT, com buscar projectes, hi ha tots els contactes. De totes formes, no sé si, Valentina, vols, per si algú té dubtes més endavant, que també ho afegim, algun contacte o on poden trobar més informació. Sí, bueno, a la nostra web hem posat com unes notícies bàsiques amb tota la informació i també recomanacions, links a on mirar també el tema de les restriccions Covid, que és un tema que molt demanat, molt recurrent, i que animem tothom també a mirar abans de fer les inscripcions. I a les preguntes freqüents també tenim una part allà on també hi ha molts dubtes que es van aclarint. I a la part de contactes teniu allà el nostre mail general, que és cocat.org, o un formulari directament per poder escriure i a nosaltres ens arriba i ens el redirigim segons l'àrea d'interès. Doncs, si ens contacteu allà estarem. Qualsevol cosa també, recordar això, tenim des d'aquest mateix Instagram, podeu contactar amb Garrotxa Jove, us podem ajudar en tot el procés de preparar la documentació, de si heu de preparar assegurances, algun tipus d'acreditació, si marxeu fora d'Europa, etc etc. Vol dir que compteu amb nosaltres, si sou sobretot d'Olot o la Garrotxa, que us podem assessorar, i si no, ja us dic, contacteu nosaltres i us donem el contacte de la vostra zona. A la província de Girona tenim assessors de mobilitat internacional a cada un de les oficines joves. Per tant, si no sou de la Garrotxa, us podem donar el contacte del referent de mobilitat internacional de la vostra oficina jove. Vale. Doncs diria que això és tot. No sé si vols dir alguna cosa més per despedir la connexió en directe o alguna cosa que creguis que sigui important aconsellar-los o recordar-los. No, animo tothom això, a fer-ho encara no sigui aquest any, si algú s'està rumiant però degut a la situació no es veu encor, doncs que sigui l'any vinent, però que faci aquesta experiència perquè val molt la pena i bueno, nosaltres estem allà intentant donar aquestes possibilitats i res, allà estem, qualsevol cosa, doncs
Sense avís seu. Per a algú que s'ho plantegi de cares l'any que ve, ens pots recordar més o menys quan surten, sobretot els d'estiu, que són quan hi ha més demanda, quan surten normalment les inscripcions? Sí, normalment els programes d'estiu se solen començar a publicar al març. Doncs obrim inscripcions la primera, la segona setmana del març. Ara depèn també de la situació, però normalment intentem això, tenir també un acord entre les entitats per obrir totes aproximadament això, al mes del març. Molt bé. Doncs només això, si algú s'està repensant, si algú té dubtes sobre com està la situació del Covid pels països, recordar que hi ha la web Reopen.eu, que està molt actualitzada i et diu cada dia quines restriccions hi ha a cada país, quines mesures hem de fer, si hem de fer quarantena, si no, i res, qualsevol dubte, qualsevol cosa, teniu la web de Barratxa Jove, teniu COCAT a la vostra disposició. Per tant, moltíssimes gràcies a tots i gràcies per participar, Valentina. Estem en contacte per qualsevol cosa. Vale, gràcies a vosaltres. Deixarem el vídeo penjat a l'Instagram, per tant, la gent podrà recuperar-lo si algú vol sentir-lo des de l'inici. Vale? I ja està. Ens veiem demà amb el següent directe sobre el Cos Europeu de Solidaritat. Moltes gràcies a tots per participar i bona nit. Adéu. Adéu.